Sabeu què em passa? Que aquesta setmana no tinc ganes d'existir. Per què no tinc ganes d'existir? No ho sé. Això em va per temporades. Així que avui faig un vídeo privant d'existir a Sims. Quina culpa tenen ells? Doncs cap, però... Quan tenia el meu canal vell, una persona als comentaris d'un vídeo em va passar un repte del Sims 4 que es diu La vídua negra. I és un repte que, clar, jo no el vaig arribar a fer perquè el meu canal... saps? Però igualment se'm va quedar al cap. Així que és el que faré avui. Per cert, que a més d'haver posat més pòsters, també vaig posar bé el pòster del detectiu Conan. Ja no està la part de baix caiguda, que és una cosa que a la meva mare, si m'està veient perquè mira els meus vídeos, hola mama, com estàs? Li estressava molt veure. Doncs mira mama, ja està ben posat el pòster. Ja pots mirar els meus vídeos, tranquil·la. I res, ara començo ja a matar Sims. Doncs aquí estem. Let's go! Ah, merda, nova partida. Marina, que guarra, és igual. Aquesta ampolla és només per mi. Ningú a casa meva veu que ha caulat, només estem ma mare i jo, i ma mare no veu que ha caulat. No tinc coronavirus. El rei sí. Anem a esperar a que el cas carregui, perquè... 2000 anys més tard. Felicitats, has carregat. Estic orgullosa de tu. La senyora aquesta, perquè ha de ser una senyora, podria ser un tio, però les normes diuen que ha de ser una senyora. I posa que ha de ser... materialista, snob i romàntica. On cony està el tret de romàntica? Aquí. Però ets una tia, gràcies. Quina veu, xavala. I ha de tindre l'aspiració de romàntica total. He de matar 10 marits. No puc fer servir trucs. I he de tindre el nivell 10 de l'habilitat carisma i de l'habilitat cuina. I quan tots aquests requisits es compleixin i la Sim mori, tindré el repte acabat. I quan mato a un marit, he de posar fulanito va morir per la vídua negra. Això no pretén ser el començament d'una sèrie, però explico els requisits per si algú que té el joc ho vol fer. Que si algú vol fer, que ho faci, si no, doncs... no sé, feu el que vulgueu, jo ho explico i ja està. Oh wow. No, he's like, oh my god, I just running mad. Ja tenim a la senyora fabricada i vaig a posar vídua negra. Venga, a veure. Elige una estación de inicio. Primavera. Duendes del dinero. Anem aquí. La Sim no pot treballar, no pot aconseguir diners per si mateixa, a part de matant marits. Sí que és veritat que pot pintar, no ser pintora, sinó pintar quadres i vendre'ls, però això ha de ser després del primer casament. O sigui que, de moment, no podem fer absolutament res. M'he quedat amb 17 simoleons. Estic pobra i he de pagar 1.000 simoleons a la setmana de lloguer, o sigui que ja m'estic espavilant. Bé, doncs ja estem a casa de la nostra primera víctima. Quin cringe. Bé, anem a picar a la porta. Estem a casa del senyor Làpida, d'acord? Que és un tio que té pasta, perquè té pasta, i podem entrar. Ai, nena, aquí comença el... Mira-la. Mira-la. Jo crec que ella també és conscient del seu futur. Està pensant en el seu pla malèfic. Senyor Làpida. Ah, mira-la. Ja el busca ella. Anem
al gra, de seguida s'han posat a voler fer nyiqui-nyiqui. Així de ràpida va la senyora, doncs això els hi pujarà la barreta de romanticisme. Hem de vigilar una mica fins a quin punt doncs, els hi pujarà la barreta de romanticisme, perquè quan arribi un punt exacte ja podrem demanar per casar-nos, ens casarem, ens sumarà els diners i llavors el matarem. Ja ha començat a pujar la barreta. Pregunta sobre solteria, perquè si no, jo he eliminat a tota la seva família, és una cosa que està permesa al repte, però igualment preguntem per si de cas, perquè si no, no ens podem casar. Està soltero, d'acord. He de pujar la barreta rosa fins aquí. Vinga, pedir hacerse novios. Vinga, que gairebé tenim la meitat ja. A veure... Veus? Mira, el nivell interaccions amistoses, de moment, ja es pot. Tio, tu en 2 dies estàs mort, si no menys. En sèrio, li diu que sí. L'has conegut avui, tio. Anem a posar boda. No toquis els pebrots. Doncs anem a fer una altra cosa. No, és el primer marit, no anem a fer cap boda. Anem a casar-nos directament. Estic flipant, o sigui, no fa ni 24 hores que es coneixen i ja es casen. Es casen en pijama, és que soc molt fan, Soc molt fan. Ja està. Vida en común. Sí. Obviously. Ens ha parlat una senyora, que no sé qui és, dient que fa una festa d'aniversari que ens convida. Anem, d'acord, a les 7 del matí a una festa d'aniversari. Així coneixem a la gent i ja els podem convidar a casa nostra. Quin aniversari més divertit. Anem a casa nostra. I aquesta nit farem el sopar. Parlo de manera molt natural al vídeo sobre un sopar i tal, però no us vaig explicar que un dels requisits al repte és que després de casar-te facis un sopar o un dinar o el que sigui una festa a casa teva, ja siguin veïns o etc., per demostrar que tu ets la millor muller i la millor anfitriona i que ets molt bona cuinant i preparant festes. I llavors sí que ja quan s'acaba la festa i tal, pots escollir si tenir fills o no, això és igual i ja pots matar el teu marit. Tens gana? No et preocupis, Prepara menjar. No tens absolutament gens d'habilitat amb la cuina, o sigui que no sé. Prepara el gran banquete, això. Cena de pescado, va. I estàs fent pudor, tia, vull dir... Quan puguis et dutxes. No és pudor de peix, És pudor de les teves aixelles. Mare meva, sembla que t'estiguis pagant amb algú per cuinar un sopar de peix. Cena convite. Que són gairebé les 9 de la nit, doncs fem sopar. I convidarem a tothom. Res, mira, posem 8, 9, 10 i 11 per aquí. Ala, ja està. 2000 anys més tard. Són les 4 del matí i encara estan a casa meva aquests tios. Tan cap de melindros són tots que hem fixat el que embruten. Sempre passa, això, als Sims. Sempre. Ah, gràcies, marxeu, gràcies. Ja no hi ha ningú. No, sí que hi ha. Bueno, és igual, aquest paio no s'assabentarà. Estàs estressat? Millor, així et moriràs més ràpid.
I ja està. I ara no pot sortir, en teoria. Fa fred, hòstia, li estic fent una putada, Sóc un cap de melindro jo, Li estic fent aquí Nijak a Titanic. Podrint-se allà a l'aigua, congelat. Mira. No et preocupis, et moriràs ràpid. Escolta, que et moriràs escoltant música, Privilegi. Oh! Ton. Oh! Ja l'hem perdut. Ja l'hem perdut. Oh! Parca! On estàs? Està content? Però si estàs... Segadora de almas, m'encanta. És catalana la Parca, saps? És una segadora. Viviana, vine aquí. Però què dius? Si està mort, de veritat, Mentrestant, segueix sonant el trap de fons. Bé, em sembla perfecte. Sembla un pou, ara que ho miro. El pou de la mort. Mira-la, com riu, mira. S'ha rigut. Si és que ella en realitat se n'alegra. És la vídua negra. Anem a gravar, anem a posar... Homero Làpida fou assassinat per la vídua negra. Ja està. Ala, Parca, amiga, em sembla que ens veurem moltes vegades, Repeteixo que això no va amb intencions de convertir-se en una sèrie ni res per l'estil, només doncs volia gravar les víctimes que tingués temps de gravar i res. Ja estic més calmada, ja tinc una miqueta més de ganes d'existir. Espero continuar fent el repte en privat perquè és divertit anar jugant amb objectius. Només en cas de que vegi que algú sí que em demana «Ai, fes una sèrie d'això», potser sí que ho faig sèrie, però en principi no. En principi és només aquest vídeo i ja està, perquè a part em venia de gust fer un vídeo jugant als Sims. És el meu videojoc preferit d'ordinador. Gràcies per mirar el vídeo i res, seguiré matant Sims en privat.